Bon dia! Quan parlem de genealogia, l'habitual és entendre-la com una recerca dels avantpassats d'una persona, fent un viatge al llarg dels segles per saber d'on venim. Al capdavall és lògic, el que ens crida l'atenció és sobretot esbrinar els nostres orígens o els antecedents familiars d'algú altre. Però en una definició més àmplia, la genealogia és la disciplina que estudia les famílies en el seu conjunt, l'ascendència, la descendència i les aliances. Estudiar la descendència d'un mateix no té gaire sentit. Si no saps qui són els teus fills i els teus nets, probablement la genealogia sigui la menor de les teves preocupacions. Bromes a banda, i com veurem a la segona part del vídeo, ens interessarà explorar la descendència d'algú altre, ja sigui un avantpassat o un personatge rellevant. Com veurem a continuació, l'estudi sistemàtic dels descendents presenta unes dificultats addicionals respecte a la investigació genealògica dels avantpassats. I és que, tal com diu aquest article de la revista francesa de genealogia, que ha servit d'inspiració per fer aquest vídeo, la genealogia descendent és inherentment anàrquica. Si estudiar l'ascendència, els avantpassats, té dificultats evidents, almenys parteix d'una certesa, que és el nombre limitat d'avantpassats. Podríem dir que els avantpassats d'una persona ja estan fixats fins i tot abans de néixer. Tenim un pare i una mare, 4 avis, 8 besavis, 16 rebesavis, etc. Una altra cosa és si podem saber qui són o qui van ser per manca de documents o en casos de mares solteres o aquella rebesàvia de pares desconeguts. Però fins i tot, sense saber-ne absolutament res, tenim la certesa de quins forats queden per omplir el nostre arbre genealògic i que darrere d'aquells espais en blanc hi ha hagut algú. La primera de les diferències és precisament aquesta incertesa en el nombre de fills. Com és evident, cada família té un nombre diferent de fills i mai estarem segurs del tot de tenir-los tots registrats. La situació ideal és que els fills neixin al mateix lloc on viuen els pares i que no hi hagi entre ells una diferència gaire gran d'anys. És a dir, els pares es casen, al cap d'1 o 2 anys neix el primer fill i els fills següents van naixent al cap d'un lapse d'1 o 2 anys. Però clar, el món no funciona així. Per exemple, pot ser que per raons familiars o per motiu d'una guerra la família s'hagi desplaçat temporalment i un dels fills neixi al poble del costat o al poble dels avis i que aquell naixement quedi registrat en un altre lloc. A més, si hi ha molts anys de diferència entre un fill i el següent, ens pot portar a pensar que ja no hi ha més fills i, per tant, deixem de buscar altres fills d'aquell matrimoni. A més, això s'hi afegeix el naixement de fills d'un altre matrimoni o fora del matrimoni, i en alguns casos que no quedin registrats. I sempre esperant i desitjant que s'hagin conservat els registres, cosa que no sempre passa. Ara bé, no tot són males notícies, i si disposem d'algun document com un padró, podrem tenir una fotografia instantània de qui formava part d'aquell nucli familiar i que totes aquestes circumstàncies quedin com a simples anècdotes. A banda dels padrons municipals i segons l'època històrica que treballem, podem disposar de censos electorals, del cadastre o de llibretes de compliment pasqual. La segona gran dificultat és seguir la pista d'aquests fills. Quan fem genealogia de la manera tradicional, sempre anem enrere en el temps, del present cap al passat, procurant no saltar-nos etapes i anant pas a pas. Això ens dona unes pistes que podem seguir. Una defunció ens porta a un naixement. Un naixement ens parla dels pares i dels avis, i a poc els documents que donen testimoni del pas d'una persona per aquest món ens van dient coses del seu passat familiar. En aquest cas, treballarem en sentit contrari i, per tant, no disposarem d'aquestes pistes que fem servir normalment per tirar enrere. Dit d'una altra manera, des del nostre punt de vista com a genealogistes, tot forma part del passat, però des de la perspectiva d'aquestes persones, els documents no revelen el seu futur, el seu destí, perquè el passat d'una persona està escrit, però el futur és incert. Nosaltres sabem d'on venen, el problema és saber cap a on van anar. En el millor dels casos podem saber quins fills no van arribar a l'edat adulta, però a partir d'aquí se'ns obre un munt de possibilitats. En molts casos, i sobretot a pagès, el fill gran queda com l'hereu, es casa i té descendència al mateix poble. Però després queden tots els altres fills. Penso en aquells avantpassats meus que van tenir 5, 8, 10 fills. El que s'allista a l'exèrcit potser per no tornar mai més.
que potser es casa allà on estava destinat, o en el pitjor dels casos és un d'aquells soldats anònims que de tant en tant ens apareixen als llibres de defuncions, sobretot en època de guerra. El que entra al seminari o a un convent per fer-se capellà o fer-se monja. El que se'n va a fer les Amèriques. Però aquí també podem tenir una mica d'ajuda si els pares han fet testament, que ens donarà una relació dels fills i potser si estan casats i on viuen. Tinc una avantpassada, per exemple, que el testament diu que un dels fills no li deixa res perquè prou esforç han fet per pagar-li els estudis de medicina i que ara viu en un lloc de la Manxa. O sigui, tan específic com l'inici del Quixot, no? Però què hi farem? I malgrat totes aquestes dificultats, la genealogia descendent pot ser enormement útil. En alguns casos, és l'única manera de resoldre problemes històrics o genealògics. Us en porto alguns exemples. En un vídeo anterior, que vaig publicar ja fa uns 4 anys, vaig parlar de la importància d'incloure a la nostra recerca els altres germans i cosins dels nostres avantpassats directes, que són els fills i els nets dels nostres avantpassats. Incloure aquestes branques col·laterals, almenys fins la segona generació, ens ajuda d'una banda a que la nostra recerca sigui més completa. Els meus tiets, per exemple, són tan família com els meus avis, i tenir-los en compte ens ajudarà a entendre millor el nostre passat familiar. Per altra banda, i com també explicava, els documents relatius a aquests germans i cosins ens pot aportar informació sobre els seus pares i els seus avis, que, com diem, són els nostres avantpassats directes, i a la qual no hi tindríem accés si ens tanquéssim i limitéssim la nostra recerca únicament als avantpassats directes. Per exemple, en la partida de baptisme del nostre rebesavi s'han descuidat d'apuntar qui eren els seus avis, o d'on eren. Si tenim els baptismes dels seus germans, podrem contrastar aquesta informació i avançar la recerca d'una forma més segura. O un altre exemple, si el germà d'un avantpassat nostre es va casar amb una cosina de tercer grau, cosa que és més habitual del que la gent es pensa, va haver de demanar una dispensa de consanguinitat. En aquests documents hi podem trobar un esquema de com aquestes dues persones estan relacionades i les còpies de les partides de baptisme o de matrimoni d'aquestes 2, 3 o 4 generacions que els separen. Sé que és obvi, però a vegades no caiem en el fet que els avantpassats del germà del nostre rebesavi també són avantpassats del nostre rebesavi i, per tant, avantpassats nostres. I això és especialment útil quan els registres parroquials en qüestió no han sobreviscut fins als nostres dies. Però també hi poden haver molts més motius. Per exemple, per localitzar tots els descendents per línia masculina directa o per línia femenina directa, disposats a fer-se una prova d'ADN. Això ens permetria conèixer l'haplogrup del cromosoma Y o de l'ADN mitocondrial associat a aquestes línies familiars. Si el que us acabo de dir us sona a xinès, no patiu. En parlarem en un altre vídeo. Recordeu, per cert, de subscriure-us al canal per estar al cas de les novetats i dels nous vídeos que vagi publicant. Un altre motiu que ens podria portar a fer aquest tipus de recerca està relacionat amb estudis sobre els descendents d'una persona, d'un personatge històric o d'un grup de persones. Per exemple, en vam parlar en aquest canal del grup Tuixén Argentina, que intenta localitzar els descendents de tots aquells que van emigrar del poble de Tuixén, a l'Alt Urgell, cap a Sud-amèrica a la segona meitat del segle XIX. I per últim, però no per això menys important, un camp on la recerca dels descendents no té a veure de forma directa amb la investigació genealògica o històrica. Des de fa uns quants anys, i sobretot gràcies als avenços de la genètica, la genealogia forense o genealogia genètica investigativa ha permès resoldre casos policials que d'una altra manera no haguessin estat possibles i per mitjà de reconstrucció d'arbres genealògics. De forma resumida, el primer pas consisteix a identificar l'avantpassat comú entre la mostra d'ADN que ens interessa, ja sigui d'un agressor o d'una víctima, i les coincidències que aquesta mostra té en una base de dades comercial on persones com jo ens hem fet una prova d'ADN. A partir d'aquí s'identifiquen tots els descendents d'aquest avantpassat comú i això permet obtenir una mostra d'ADN amb la qual comparar. Això, que pot semblar ciència-ficció, ha permès resoldre casos de violadors i assassins en sèrie que han estat identificats anys després dels fets, com per exemple el cas del Golden State Killer, que va ser detingut l'any 2018
per una sèrie de crims comesos a Califòrnia entre els anys 70 i 80. Sempre a favor de tancar els violadors a la garjola i de tenir els assassins en sèrie ben lluny, però això, evidentment, ha obert el debat sobre qüestions ètiques i de privadesa pel que fa a les proves d'ADN comercials. D'això en parlarem en una altra ocasió. Aquesta no és una llista exhaustiva. Segurament molts de vosaltres us heu trobat en casos en què la vostra recerca familiar us ha portat a fer una investigació de descendents. Si és així, sisplau, deixeu-me els comentaris perquè m'interessa moltíssim. I fins aquí el vídeo d'avui. Com sempre, espero que us hagi agradat, que l'hagueu trobat interessant i que us inspiri per les vostres pròpies recerques. Fins aviat!